Bona tarda a tothom. Esteu escoltant Ona Bitlles. Benvinguts i benvingudes a Tota Ona, on els convidats són els nostres protagonistes. Què tal, Biel? Molt bé, Emma. Avui tenim un programa molt especial perquè tenim a l'Eva Plazas com a convidada, que ens fa moltíssima il·lusió que estigui aquí. I, bueno, Emma, explica'ns qui és l'Eva. Fes-me una petita introducció. Exacte. L'Eva és enòloga de les Caves Vilarnau d'aquí al Penedès, de Sant Sadurní d'Anoia, on hi porta 29 anys i des de fa relativament poc s'ha convertit en la gerent de les caves i ha sigut un punt molt fort per la seva trajectòria. Són molts anys dedicant-se al sector i crec que podrem reflexionar i parlar de molts temes que, amb la zona on vivim, són molt interessants. Així que, sense més dilacions, comencem amb el programa d'avui, no? Comencem. Comencem. Molt bé, benvinguda, Eva. Què tal? Com estàs? Hola, molt bé, molt contenta de que m'hagueu convidat. Moltes gràcies, de veritat. No, gràcies a tu per haver acceptat la invitació. I tant. Doncs per començar l'entrevista ho volem fer de forma cronològica. Ah, molt bé. Sabem que ets enòloga, Sí. però volem saber què va ser que pensessis que et volies dedicar-hi. Doncs mireu, la veritat és que quan vaig acabar el COU, perquè a la meva època fèiem BUP i COU, que vosaltres no sabeu el que és encara, No. És una altra etapa, doncs mireu, quan vaig acabar sabia que em volia dedicar a alguna relacionat amb la terra. M'agradava molt l'agricultura, m'agradava molt la terra, m'agradaven molt les vinyes, i llavors vaig decidir fer enginyeria tècnica agrícola. En aquell moment vaig fer-ho a l'Escola Industrial, que era la Universitat Politècnica de Catalunya, i quan fèiem segon ja havíem de decidir doncs, si volíem fer jardineria i horticultura, o bé es volia fer agropecuàries, granges, o bé indústries agroalimentàries. I llavors, veient que era del Penedès, doncs vaig decidir fer indústries agroalimentàries. I a l'acabar va ser quan vaig decidir fer el màster de viticultura i enologia, perquè en aquell moment la carrera d'enologia com a tal encara no existia a Tarragona, encara no era un grau oficial. Sí, doncs així va ser. Molt bé. Doncs ara ets enòloga, bueno, fa molts anys que ets enòloga, i clar, ens trobem en una terra que aquí el cava és el producte principal de la terra, i molts oients potser no saben realment com funciona tot aquest món. Llavors, quina és la teva principal feina com a enòloga perquè la gent es situï més o menys de què treballes, és a dir, la feina principal que fas? Molt bé. Jo sempre defineixo l'enòloga o l'enologia com una cuinera del món del vi. És a dir, a la gastronomia, no? En aquest cas, s'agafa un aliment i es transforma doncs, en un plat. I els enòlegs el que fem és agafar un raïm que seleccionem, que treballem amb el viticultor, aquest raïm, aquesta matèria prima ens arriba al celler i el que fem és transformar aquest raïm en vi i després en cava. Per tant, jo moltes vegades quan la gent ve al celler i estem allà dic, mireu, això és la meva cuina, val? Perquè ens entenguem. Llavors, al final el que fem és buscar el millor raïm, la millor matèria prima que ens dona la terra, que ens donen les vinyes, per transformar-les doncs, en aquest vi i cava que al final la gent pugui gaudir. Al final, el més interessant també del món de l'enologia és que és un cicle. Comença doncs, ara a l'hivern amb la poda i anem fent tot el cicle amb la brotació de la vinya, quan van sortint els raïms, fer tot el seguiment fins que arriba la verema. I què té també de molt interessant? Que cada any és diferent. Jo amb aquests 29 anys que porto de professió, sí que és veritat que al principi vaig començar com a pràctiques, etc. Però amb aquests 29 anys de professió jo sempre dic que mai deixes d'aprendre, perquè cada any és diferent. Cada any, mireu aquest any com està plovent, i veníem de 3 anys de sequera. Sí, en parlarem de la sequera. 22, 23... I ara, llavors aquest any també serà diferent el cicle de la vinya, també serà diferent aquesta matèria prima que els enòlegs hem de transformar en vi i cava. Carai, que interessant. I jo crec que és un... Clar, toques tot, vas tocant tot. molta part del procés. També hi ha molta química, molta física, hi ha microbiologia, hi ha biologia, hi ha botànica, no? És una professió que ja es nota que m'encanta, perquè ho toques tot. En aquest sentit tens el cicle, tot el cicle complet. Carai. Doncs, com bé has dit, t'agrada molt la teva professió,
Però què seria allò que més destacaries? Què és allò que dius, és que això a mi se m'il·lumina la cara quan ho faig? Mireu, hi ha moments molt màgics, no?, durant tot el procés el que us deia, no?, aquest cicle anual de l'any, no? A mi, per exemple, una de les coses que més m'agrada és quan el most està fermentant, és a dir, durant la verema, quan ha arribat el raïm i l'hem transformat en most, no?, i aquest most està fermentant, m'encanta tastar i l'olor que té i com va evolucionant cada dia, no? És a dir, intentem durant la verema, doncs, diàriament tastar les tines per veure com està evolucionant i veure com coneixes doncs, d'una tina concreta o d'un tanc de la vinya on procedeix aquest raïm, per exemple, un macabeu, no? Aquell macabeu que ve d'aquella vinya, i veus com ha entrat el raïm al celler, com està fermentant i com va evolucionant cada dia. Això m'encanta, és a dir, aquest procés de transformació del raïm al most i al vi i com va evolucionant és increïble. I després també m'agrada molt la part final, és a dir, quan estàs en un tast o dones a provar el cava i la gent et diu, m'encanta, que bo. Llavors és com, uau, que bé, la feina... És com el cuiner, torno una mica al principi. El cuiner, quan ha fet un plat i la gent el tasta i diu, uau, m'encanta, que bé, feliciten el cuiner, doncs quan feliciten l'enòleg és un moment top, en aquest sentit. Molt gratificant per tots els enòlegs. Després de tota la feina, no? Clar, perquè és una feinada, totalment. Llavors, perquè potser algú encara no ho sap, no està ubicat, ens podries explicar el procés del cava, és a dir, des de que es cull el raïm a la vinya fins que arriba a les botigues, o sigui, tot aquest procés... És molt llarg, És molt llarg. Llavors, una mica resumit, perquè la gent que no ho sàpiga es pugui contextualitzar una mica. Molt bé. Mireu, al final el que per entendre-ho bé, per transmetre bé, és el fet de que el cava és un vi que realitza una segona fermentació dins l'ampolla. Què vol dir això? Nosaltres tenim el raïm, d'acord? Del raïm en elaborem un most. Aquest most té un sucre natural que farem que fermenti dins dels tancs, d'acord? Per tant, hi haurà una primera fermentació que serà de most a vi. I aquesta primera fermentació la farem, com us deia, en els tancs, controlant la temperatura, i amb un llevat que ens transformarà el sucre natural del raïm i del most, diguéssim, en alcohol, val? Deixeu-me fer un parèntesis, perquè aquí moltes vegades al Penedès, els pagesos us sonarà que diuen que el raïm el paguem pel grau. Ara ja realment no es paga pel grau, sinó que busques també punts com l'acidesa i altres paràmetres, no? Però què vol dir el grau? No vol dir que el raïm tingui grau alcohòlic, sinó que té uns sucres potencials que quan aquests sucres fermentin donaran un grau alcohòlic. Per tant, el raïm no és que tingui grau, sinó que té un sucre potencial que al fermentar ens donarà aquest grau alcohòlic, d'acord? Llavors, tenim agost-setembre la verema, a l'octubre-novembre ja tenim aquests vins elaborats, és a dir, aquest procés dura un mes, i quan arribem al novembre-desembre, que ja tenim aquests vins, doncs tens un vi de macabeu, un vi de xarel, un vi de parellada, és quan farem el copatge, que també és el que diuen que és aquesta barreja dels vins, que és la part més creativa de l'enòleg, on hem de buscar els millors vins per fer la millor barreja i aconseguir el millor vi base cava, d'acord? I llavors ara el que estem fent en aquesta època, gener, febrer i març, ens dediquem a fer el tiratge o embotellat. Què vol dir això? Que hem d'agafar aquest vi que tenim i transformar-lo en cava. Per tant, aquest vi ha de tornar a fermentar dins l'ampolla. I per tornar a fermentar dins l'ampolla, què necessitarem? Tornarem a necessitar llevats, que han de ser uns llevats que estiguin molt ben adaptats al medi, en aquest cas al vi, i sucre. Aquest sucre que li afegirem sempre és o bé de most concentrat rectificat, és a dir, prové del raïm, o bé també sucre de canya ecològic, si fas cava ecològic, d'acord? Llavors, diàriament, quan fem l'embotellat, farem una barreja d'aquest vi amb el copatge determinat, li afegirem aquest llevat i sucre, en aquest cas 24 grams per litre de sucre. Embotellem l'ampolla, li posem l'obturador de plàstic i la xapa o bé un tap de soroll, una agafa, i el baixem a baix a les caves, d'acord? I les posem en posició de rima, que en diem. Què succeeix a l'interior de l'ampolla? Doncs aquests llevats es menjaran aquest sucre que li hem afegit, se'l mengen tot i produeixen més alcohol i CO2, les bombolles del cava.
Clar. Val? Llavors, hi ha una relació que explica, i que és una relació científica, que cada 17 grams per litre de sucre donen un grau alcohòlic, val? I cada 4 grams per litre de sucre una atmosfera de pressió, de gas, de CO2. Val? Per tant, si nosaltres dins l'ampolla de cava li hem posat 24 grams per litre de sucre i teníem un vi base que tenia 10 graus d'alcohol, quan està fent aquesta segona fermentació dins l'ampolla a baix de les caves, què succeeix? Hi ha un increment d'alcohol d'un grau i mig. És a dir, si hem afegit 24 Clar. i cada 17 és un grau, per tant, si nosaltres teníem un vi de 10 graus d'alcohol, el cava en tindrà 11 i mig. Incrementa un grau i mig d'alcohol durant aquesta fermentació dins l'ampolla. I alhora, allò que us deia, cada 4 grams per litre de sucre dona una atmosfera de pressió. Per tant, quan aquell llevat hagi fermentat tot el sucre, dins l'ampolla de cava tindrem 6 atmosferes, 6 bars de pressió. D'acord? Si nosaltres tenim un vi, un copatge de 10 i mig, el cava tindrà 12. Per tant, ens marca molt, quan elaborem el copatge, marcar el grau alcohòlic, perquè durant aquesta segona fermentació el grau incrementa un grau i mig. D'acord? A partir d'aquí, aquesta fermentació és lenta, dura gairebé 2 mesos, Clar. perquè el llevat està en un medi que no té oxigen, que té un grau alcohòlic, que té pH, que té acidesa, etc. i treballa molt lentament. A partir d'aquí, aquell llevat, quan ja no té menjar, diguéssim, es mora i es diposita en el fons de l'ampolla, que és el que hem vist moltes vegades d'aquest sediment, no? D'aquesta mare, que en diem la mare del cava, i a partir d'aquí comença la criança. D'acord? Llavors, com a mínim ha d'estar 9 mesos de criança. Als 9 mesos es compta també la segona fermentació, és a dir, contem a partir del dia que l'embotellem, Vale. que li posem la xapa. I de fet, totes les xapes estan identificades amb el dia d'embotellat, d'acord? Llavors, identifiquem i contem aquest temps de criança des dels el dia que l'embotellem. Llavors són segona fermentació i criança mínim 9 mesos pel cava jove, o ara el nou concepte cava de guarda, o el cava de guarda superior, que és el reserva, més de 18 mesos. Abans era 15 i ara són 18, d'acord? I el gran reserva, més de 30 mesos, que ha d'estar en aquesta posició en rima. Quan han passat aquest temps de criança i decidim, d'acord, doncs això ja ho podem preparar per treure al mercat, serà llavors quan hem de baixar aquesta mare al coll de l'ampolla. I com ho podem fer per baixar la mare al coll de l'ampolla, aquest llevat? Doncs ho podem fer com es feia antigament i que encara es fa manualment, si tens un tap de suro, per exemple, en el tiratge, que és el pupitre. Els pupitres, doncs poses les ampolles horitzontals i diàriament vas donant voltes, que normalment en aquest procés tardes uns 21 dies, d'acord? Actualment sabeu que s'utilitza un sistema mecanitzat que es diu giropalet, que curiosament és un mecanisme o un sistema que es va patentar al Penedès. I ara l'estan fent servir tot el món, els giropalets. Sí, és un mètode de l'aclarit de les ampolles. El que faríem amb pupitre, ho traspassem amb unes gàbies i aquestes gàbies es posen en aquest autòmata, que és el giropalet o giratec, que el que fa és girar aquests contenedors, normalment són contenedors de 504 ampolles, fins que dona completament la volta i ja tenim el llevat al coll de l'ampolla. És que encara queda més, Sí? És molt llarg el procés. Clar, realment el procés, o sigui, des de la vinya fins a la botella, quants mesos o anys? Clar, és que depèn, si fem un cava de 9 mesos, doncs serà això, un any més o menys, 9 mesos, i 18, 30... Clar, moltes vegades, després si voleu acabarem de parlar del procés perquè és molt llarg, moltes vegades també vull posar en valor que moltes vegades estem tastant un cava del collita 2018, per exemple, o 2019, i no en som conscients que són 7-8 anys. I moltes vegades quan faig un tast i dic, penseu que estem provant un gran reserva del 2018, per exemple, que és el gran reserva que tenim ara. Els hi pregunto, recordeu què fèieu el 2018? Clar, és que és molt heavy. I llavors hi ha gent que em diu, ostres, doncs el 2018 doncs, encara no tenia el meu fill, o aquell any no sé què. Llavors, de vegades m'agradaria que la gent, quan tasti un vi o un cava d'anyades
4-5 anys, pensi què estava fent en aquell moment, perquè en aquell moment els enòlegs estaven, el 2018 estaven fent la barema del 2018, no? I l'estem tastant ara el 2026. Llavors, és molt important donar valor a aquest temps, no? Aquest temps que necessita el vi i el cava doncs, per millorar, no? Doncs molt ben dit, no? Ho trobo una bona manera de connectar com amb la copa de cava, potser, no? De dir, ostres, estic provant alguna que jo estava fent una altra... La meva vida potser era completament diferent i... Crec que li dones molt valor al cava, tot el procés, clar, que té molt valor, perquè és un procés que, clar, costa i són molts anys. És una feina, sí. Has comentat que a nosaltres, quan feu el tema de la collita, i recolliu el raïm, suposem que d'aquí heu de fer una selecció del raïm. Sí, no? Però normalment la selecció la fem a la vinya. És a dir, nosaltres, per exemple, i en el món del cava i tal, tenim que es pot fer una barema mecanitzada, o bé amb màquines o bé manual. Val? Llavors, què passa? Que si fas la barema manual, el mateix collidor, la persona que està collint el raïm, ell ja pot anar seleccionant. Si veu un raïm que està malament, podrit, etc., doncs el pot anar seleccionant, no? Clar, quan es fa una barema mecanitzada a màquina, la màquina ho cull tot. Per tant, és molt important fer aquesta inspecció o visió o anar a controlar aquest control de qualitat de la vinya i, per exemple, de vegades, doncs, si és una vinya que s'ha de collir a màquina i hi ha problemes, doncs, primer s'ha de passar a mà a treure aquests raïms més dolents, no? Sí que és veritat que hi ha molta gent que, per exemple, només entra a mà i llavors a l'entrada del celler tenen taules de selecció, que en diuen, i llavors hi ha gent que està seleccionant aquest raïm, no? És a dir, depèn una mica del celler, de les necessitats, del que tu vulguis, però sí, sobretot és selecció ja, o bé en vinya o bé al celler quan entra el raïm. Perquè heu de pensar que quan és a màquina el raïm no entra sencer, sinó que la màquina el que fa és fer vibrar els ceps i fer caure els grans de raïm. És veritat, clar. Llavors, per exemple, si aneu a caminar per vinyes després de la barema, podeu veure que una vinya que ha estat collida a màquina i queda la rapa, és a dir, la part verda queda i no hi ha els grans. En canvi, si veus una vinya que ha estat collida a mà, és tot el raïm que s'ha collit. Tot, clar. Val? Llavors és interessant també dir, vaig a caminar, però vaig a mirar aquesta vinya, mira, aquesta s'ha collit a mà, o aquesta màquina, o aquesta ja s'ha podat i aquesta encara no. Obrir els ulls per donar-nos compte del que tenim a l'entorn i de la feina que es fa a la vinya, no? Que de vegades som invisibles en aquest sentit. Totalment, s'ha d'anar a caminar i veure a primera mà tot el procés que ha hagut allà, veure com és el resultat del que ha passat. I parlant del raïm, de la vinya i tal, sabem que fa uns anys va haver una crisi molt forta de sequera que va portar problemes, no?, a la indústria del cava. Llavors, com a professionals, no sé com enfronteu aquesta situació, com us adapteu, quines solucions heu de fer... Mireu, 2022, 2023, 2024 vam tenir moltíssima sequera. Penseu que, per exemple, un any normal, la mitja dels 10 anys anteriors del 2022, normalment plou uns 450 litres metre quadrat, d'acord? El 22 vam estar amb 200, 23, 180, és a dir, penseu que diuen que una zona desèrtica es considera això, 180, val? Per tant vam tocar el límit de la zona desèrtica. Per això el que ens va passar el 2024, que sobretot la vinya vella, que té unes arrels molt profundes, es van morir molts ceps vells. I de fet, també el que dic, si aneu caminant, ara hi ha gent que vinya vella l'ha arrencat perquè tenia moltes falles. Llavors, hem de pensar que vam arribar a un punt que no era un any de sequera, sinó que van ser 3, 22, 23, 24. Per tant, el subsol profund es va assecar molt. Llavors, la vinya vella, que té arrels molt profundes, ja estava tot sec, no? I per això vam tenir mort de vinya vella, es considera més o menys un 30% de la vinya vella va morir per sequera, i en canvi la vinya jove, com que té les arrels més superficials, doncs la poca aigua que va caure la va poder aguantar. Va aguantar, val? La poca que va caure. I ara
imagineu-vos, estem al 2025, que ja portem gairebé 700 litres metre quadrats acumulats, o ara mateix, no sé la dada d'avui, però aquesta nit ha tornat a ploure, torna a ploure. Llavors, ara tornem a estar a una pluviometria que podria ser d'una zona de Galícia, no? Per exemple, de zones on plou molt. Llavors hem passat de l'any 23-24 a tenir pluviometria de la zona desèrtica, pràcticament, i ara estem a la pluviometria de les zones del nord d'Espanya o nord d'Europa. Llavors és com, què està passant amb el canvi climàtic, no? Realment el que veiem és que és molt extrem, és a dir, ja ho deien, no? Que a la zona mediterrània tindrem èpoques de molta sequera, tot és molt extrem, no? Ja no hi ha aquell equilibri. Molts canvis radicals. Molts canvis. Llavors em preguntàveu, clar, en aquell moment tothom va començar a parlar amb els 3-4 anys de sequera de regar vinyes, de la possibilitat de regar. Sí que és veritat que penseu que la vinya majoritàriament és un cultiu de secà, per tant, olivera, vinya, són cultius de secà, que ja ho diu el propi nom, no? De zones on no hi ha aigua. I pràcticament és gairebé inviable. Sí que es poden regar vinyes concretes, si tens una bassa, si tens una acumulació d'aigua, però pràcticament que tot el Penedès sigui amb reg és gairebé inviable, no? Clar. Sí que és veritat que s'han parlat de projectes de reutilitzar les aigües de les depuradores municipals per regar vinyes. S'està parlant de moltes coses, però també us diré que com que ara ja plou, ningú se'n recorda de l'època de sequera. Però quan torni... Quan torni, què passarà? Llavors tothom tornarà a fer projectes de reutilització de les aigües, de fer pous, etc. Llavors ara tornem a la calma i després ja en tornarem a parlar. Millor prevenir ara, no? Començar a pensar ara quan vingui... Home, clar. Però bueno. Sí. Per tant, la pluja a vosaltres us encanta, no? Vull dir... Però també en un límit, en un equilibri. Clar, ara mateix la terra ja està saturada. És a dir, ara mateix ja comencen a haver-hi molts tolls, molta aigua, l'aigua de la superfície, és a dir, tot el sòl ja està empapat d'aigua. Llavors ara necessitaríem una mica de calma perquè torni a reposar tot. Llavors, ja ho veieu, està tot com sobresaturat. Feia molt de temps que no veiem que l'aigua sobresurt ja de les vinyes. Llavors ara és com tot a la vida. Necessitem equilibri. Totalment. Però us deia que és el repte del món del vi, de mai deixar d'aprendre, de sempre estar en alerta i veient què està passant. Totalment. Clar, ni tanto ni tampoco, perquè si no... Total, és que si no... No, igual que destaquem també que al final doncs, la collita del raïm és molt important, doncs també considerem que a l'hora de catar un cava també és important, no? Doncs saber d'on prové, les varietats de raïm, el temps de criança, tot. Llavors, tu com a catadora, què és el que fa que un cava sigui un bon cava? Buah, és difícil la pregunta. Però, ostres, sobretot a mi el que m'agrada molt és quan un cava té un equilibri. Tornem a l'equilibri, Important, paraula equilibri. Paraula clau. És a dir, per exemple, quan tenim un cava gran reserva, no? És a dir, el cava, primer, quan és jove, té molts aromes primaris, que li venen del raïm. Aromes que ens recorden molt la fruita. Després, quan un cava és més reserva, té molt també aromes secundaris, que són els aromes d'aquesta segona fermentació que us explicava dins l'ampolla. Aquests aromes secundaris recorden més les notes de llevat, de la molla de pa, del brioix, d'aquestes notes més de panificació, pastisseria. Per tant, tenim aromes primaris que venen del raïm, els aromes secundaris que venen de la segona fermentació del llevat i els aromes terciaris que venen de la criança, d'aquest temps que està el llevat dins l'ampolla. Per tant, per mi un bon cava a nivell aromàtic ha de tenir aquest equilibri entre tenir una mica de fruita, una mica d'aromes d'aquest llevat, d'aquesta molla de pa i els aromes terciaris de la criança, no? Aquests torrats, aquests fruits secs. Això a nivell aromàtic, tenir aquest equilibri. I després a nivell de boca, sobretot també el que ha de tenir és una bona acidesa, és a dir, ens ha de marcar els laterals de la llengua, una bona entrada i sobretot que et faci salivar. És molt interessant per mi un bon cava quan has fet un glob i dius, em vull tornar a beure una mica. Et fa salivar i et prepara per començar a menjar o per beure una mica més i començar a tastar.
I quan feu allò d'agafar una copa, no sé si tu ho fas com a catadora, però jo he vist moltes vegades que agafen una copa i fan com que miren al... No? Pot ser? Val, això es fa més amb un vi negre. Sí. És a dir, amb un vi blanc. L'ideal, per exemple, en un vi negre tu posaries en un fons blanc, sempre en un tast intentem posar un fons blanc per veure el color, llavors tu agafes una copa de vi negre, la poses sobre el fons blanc i mires el que en diem la capa. És a dir, si és molt translúcid, té capa baixa, o bé capa mitja o capa alta. La capa alta seria aquells vins negres que tenen molta intensitat, molt de color. Val? En un cava, què passa? Que tenim les bombolles. Llavors, no cal que... El color el podem mirar directament, si és un groc pàl·lid, un groc daurat, no? Per exemple, un cava jove serà un groc més pàl·lid, amb reflexes més verdosos, i si és un cava gran reserva que ha tingut molta criança, tindrà uns tocs més daurats, d'acord? Però amb el cava tenim una gran sort, que tenim les bombolles. Llavors, les bombolles una mica són el nostre transportador, en aquest cas també dels aromes. Llavors, sí que a mi m'agrada el cava, doncs quan he de fer un tast i identificar defectes o virtuts, posar-lo ja en una copa de vi blanc, que ara és una mica la tendència. Esteu veient que hi ha gent que ja està bevent el cava amb copa de vi blanc. Perquè al final entenen el cava com un vi, però que té bombolles, d'acord? Sí. Llavors, a mi m'agrada el concepte si hem de buscar perfils aromàtics del cava. M'agrada aquesta copa de vi blanc. Sí que és veritat que després, per brindar, per estar a casa, més informal, doncs una copa que sigui més o menys, tampoc cal que sigui cap cosa de l'altre món, però que estigui bé, i sobretot que ens permeti també veure aquesta bombolla, perquè la bombolla ens ajudarà que els aromes ens arribin al nas, no? Llavors, ara estem en aquest moment de que el cava, com a vi blanc amb bombolles, dins una copa de vi blanc, podem descobrir molts més aromes dels que té. Clar. Superinteressant. Totalment. I parlant del cava, clar, tu com a persona, tu vas a comprar el cava, no? I tu, realment, amb tots aquests sabers que tens, et fixes molt, no?, a l'hora de comprar un cava. És a dir, amb què et fixes? És a dir, tu vas a una botiga i què mires per veure si aquell cava és bo i te'l compraries si sí o si no? Molt bé. A veure, primer, sobretot, és que enteneu que com a professional, sobretot quan vaig a comprar cava o altres escumosos, és sobretot per xafardejar o per saber què està fent la competència. Mira, també és bona idea. Una cosa és, jo vaig a casa dels amics, on sigui, em porten caves, jo els tasto i de vegades desconnecto perquè em diuen què en penses d'aquest cava? Clar, és lo típic, la pregunta clau. La pregunta clau. M'agrada, no m'agrada, però tampoc, saps, no és la part professional. La part, és a dir, és com qualsevol persona, no?, que la seva professió és la seva passió, però hi ha moments que, escolta'm, jo vull beure cava, m'ho vull passar bé i vull xerrar i no vull saber si és... A veure, sí que ha de ser bo o dolent, no? Però després, sobretot quan vaig a una botiga, és més per tastar la competència, val? I per saber què està fent la gent. És superimportant això com a professional també. També aprens, no? Poder? Clar, és que has d'aprendre, has de fixar quines varietats estan utilitzant, quin nivell de tast tenen, i sobretot el que és molt interessant sempre és fer els tastos a cegues. A cegues amb l'ampolla tapada. Clar. Perquè moltes vegades ens condicionem per la marca, pel nom, i llavors és una activitat que també proposo a la gent de dir, mira, compro 3 caves, els tapo, i de vegades pots tenir sorpreses, de que de vegades el que no és tan car agrada més que el que té molt de preu i molta fama, val? No vol dir que sempre passi això, però sí que és veritat que és molt important aquest tast de competència, fer-lo a cegues. I anar anotant el que veus de cada un i després ja destapes les ampolles i de vegades tens sorpreses. I sobretot el que miro és això, el tipus de producte que és, les varietats que està fetes, el temps de criança, si és un cava reserva o gran reserva, l'anyada també és important, i després també depèn del moment pel que el vulguis. Clar. Si el vull per un sopar molt més gastronòmic o el vull per anar per un aperitiu o per un vespreig, no? Depèn de pel que el vulguis. No, que ens agradaria saber que
aviam si tu ens poguessis recomanar un cava, però fer l'exercici d'un cava, tu des del teu punt professional i tu com a consumidora, que pot influir, saps? Perquè al final tu com a professional del cava potser a l'hora de consumir dius doncs m'agrada més aquest, però en professional fixant-te potser en punts més concrets i com a consumidora d'anar més a lo senzill. Si és la part professional, que llavors aquí ja vaig a buscar doncs, sobretot novetats que s'està fent i després també doncs, un estil de caves de més mitja alta gamma, no? És a dir, anem a buscar una mica aquests més tops, amb més temps de criança, grans reserves, bruts nature, que s'està fent, varietats autòctones, no? Varietats forànies, és a dir, més en aquesta part professional. I després, per mi, per estar amb els amics, doncs jo sempre agafo un rosat. Un rosat brut, que m'encanta. Tu diries, per estar amb amics, un rosat. Un rosat reserva brut, que és, a mi m'encanta. A més, és que pots començar amb aquest cava, continuar, conversa... Bé, jo el que porto, que ara m'heu fet pensar, el que porto sempre on vaig, a qualsevol lloc on vaig, és una ampolla de rosat. Ja en aquest cas, de Vilarnau rosat o de... Doncs mira, doncs molt bé. I com a Vilarnau, ara parlant ja de Vilarnau, és una empresa molt important en el món del cava. Bueno, sí, home, important. Sí. Teniu molt d'abast a l'empresa, és a dir, exporteu a molts països de fora? Molt. En quins països diríeu? Sí, realment Vilarnau és una empresa que, perquè la gent que ens escolta ho sàpiga, va començar al mig del poble, al mig de Sant Sadurní, de fet al carrer Vilarnau, que és un carrer que hi ha darrere l'Escola del Carme, allà a prop de Jove i Camps, Cal Fer-ho, doncs les caves neixen allà. I l'any 2004 és quan es ven aquell edifici i ens en traslladem a la finca, a la Vinyes, que ja tenien la família González Vías, que és dels amos de Vilarnau. I allà, el 2005, a la zona d'Espiells, que és on estem ara i que fem molt d'enoturisme, tenim el wine bar, vull dir que qui vulgui que vingui, que li encantarà, doncs aquestes caves s'inauguren a Espiells a l'octubre del 2005, és a dir, ara fa 20 anys. Val? Llavors, sobretot nosaltres sempre hem sigut una empresa exportadora. De fet, abans no ens coneixia gairebé ningú, sí que ha sigut gràcies a anar al nou celler a Vilarnau amb el tema de l'enoturisme, el wine bar i fer moltes activitats que la gent ens ha conegut molt. Després també durant un temps vam estar a RAC1, a la competència, fent la promoció del cava rosat, veus, el rosat que dèiem, i molta gent ens va començar a conèixer llavors. I jo em trobava amb gent i em deia, el cava de la competència, no? Clar. I doncs bé, ha sigut un llarg camí i sobretot exportem molt. Penseu que el 75% de la nostra producció és exportació. Exportem molt als països escandinaus, Noruega, Suècia i Finlàndia. Aquests països el que tenen és que tu l'alcohol no el pots comprar als supermercats normals. Has d'anar a unes botigues que en diuen del monopoli. És a dir, com aquí el tabac, que només el pots comprar a l'estanc, doncs Suècia, Noruega i Finlàndia i Canadà també, només pots comprar el cava a les botigues de l'Estat, al monopoli. Per tant, aquesta gent què fan? Fan el que en diuen tenders, com campionats, diguéssim. Llavors diuen, vinga, necessitem un cava brut natura ecològic. Qui es vol presentar? Llavors tots els cellers ens presentem. I si te'l seleccionen, durant un any el teu cava està a aquestes botigues del monopoli. Llavors, has de fer que els teus clients et comprin aquest cava. Us explico tot això perquè el 2013 vam començar a Suècia amb un cava brut natura ecològic, perquè aquesta gent valoren moltíssim l'ecologia. Imagineu, des del 2013 ja marcaven en el monopoli un tender o un concurs per un cava brut natura i ecològic i doncs el vam guanyar. I des del 2013 estem allà amb el nostre cava ecològic brut natura. Llavors tot això ens ha ajudat molt en el mercat, com us deia, de Noruega, Suècia i Finlàndia. Després també a Anglaterra, a UK, doncs també venem bastant. I després a molts països, des de Polònia, per exemple, que volen uns caves més dolços, cava semisec, perquè és un mercat que està començant ara, com aquí fa 30 anys, no? Que la gent, o 40, que la gent anava amb el semisec. Doncs ens trobem que encara hi ha països com, per exemple, Polònia, que volen cava semisec, no? Imagina't. O Mèxic, també estem venent,
estem venent a Colòmbia, a Brasil, és a dir, a Sud-amèrica també ens estem començant a introduir, i sobretot a Europa, no? A Alemanya costa molt, moltes vegades, perquè hi ha marques que estan molt posicionades en aquest mercat, però Holanda, Bèlgica, penseu que Bèlgica és un gran consumidor de cava, gairebé consumeixen 23 milions d'ampolles de cava en un any, és a dir, és un país que és molt cavista perquè els agrada la bombolla, estan molt a prop de França, el cava té més bona relació qualitat-preu i consumeixen molt de cava. Llavors, és una beguda d'exportar, exportadora, sempre hem sigut així. Sí, això va així. Llavors, ara parlant sobre el futur, quins desafiaments creus que s'enfronta la indústria del vi ara mateix i com ho veus d'aquí uns anys? Com pot evolucionar? Buf, en tenim molts. Oi que sí? Perquè, a part de la sequera, del territori, de la viticultura, per mi ara el més greu és que el consum de vins i el consum mundial de vi està baixant. Per què? Doncs perquè els joves no estan lluny del món del vi i no hi ha nous consumidors de vi, no? Llavors, per mi el repte més important és poder arribar a la gent jove. I com arribar a la gent jove? No per la part del consum, sinó potser per la part de l'experiència. És a dir, penso que potser la gent jove teniu més aquesta part experimental, que us agrada experimentar, i per mi ara el futur del vi i el cava passa sobretot també per la part de l'enoturisme, de la part experiencial, de la part de que la gent jove pugui venir als cellers i pugui experimentar i conèixer què és el món del vi i del cava, i que no el cava no és alcohol com una beguda d'alta graduació, com aquell alcohol que compren per fer els botellons, sinó que és una beguda que darrere de tot això hi ha un territori, hi ha uns viticultors, hi ha un paisatge, hi ha una gent que hi treballa. Llavors, penso que ara mateix, per intentar arribar als joves, el que hem d'aconseguir és que ells puguin percebre el vi, el cava, com una experiència de territori, també d'ecologia. És molt important, penseu que al Penedès som la primera DO del món 100% ecològica. I això no ho hem venut, no ho hem sapigut vendre. Llavors, jo l'any passat, el mes de maig, vaig anar a la zona d'Itàlia, del Prosecco, i en aquell moment ens van dir, no aneu a passejar ni a córrer per les vinyes. I vaig dir, què? No, perquè s'estan fent molts tractaments. És a dir, allà els hi plou molt, per tant han de fer molts tractaments fitosanitaris, a les vinyes per combatre els fongs. Llavors, ens van dir, no, durant aquest mes està més o menys no recomanat per l'OMS, per l'Organització Mundial de la Salut, córrer o caminar per les vinyes d'aquesta zona, perquè és l'època que hi ha més problemes dels fitosanitaris. Llavors, ostres, és que aquí podem córrer, podem caminar, podem fer el que vulguem, anar en bici per les nostres vinyes, perquè tots els viticultors d'aquí estan fent un esforç immens per poder tenir totes les vinyes ecològiques. I som la primera DO Eco. Per tant, tornant a la pregunta que em dèieu, Biel, que m'enrotllo molt, i Emma, és a dir, hem de vendre que és veritat el que tenim. Tenim territori ecològic, sostenible, ambient net, i per tant tenim una experiència dels cellers. I jo penso que és la manera de poder arribar als joves que vinguin aquí, que coneixin el territori, que el vegin, que el mamin i després ho puguin transmetre. I quan vagin a un restaurant demanin un vi i un cava, i després una altra cosa, que el restaurant no el vengui els preus tan cars que els ven, que això és una altra, que aquí també tenim la barrera del preu. Sí, que totalment. Vas a un restaurant i d'un vi, un cava et carreguen molt, i llavors hem d'intentar tornar a arribar al equilibri. Exacte, sí, equilibri sempre. Sí, això sí. I ara, com a Eva, tu, com a persona, sabem que vas estar nominada al Premi Isabel Mijares de Dones del Vi, un prestigiós reconeixement que celebra l'excel·lència i l'impacte de dones al món del vi.
què va significar per tu rebre aquesta nominació? Perquè crec que va ser molt gratificant, no? Rebre-ho. Molt. La veritat és que molta responsabilitat també. Al final el premi se la va endur una enòloga de La Rioja, però només per ser nominada. Ja és molt, perquè, clar, era a nivell de tot l'estat espanyol. Clar. Per tant, ja era un gran premi a estar allà. I responsabilitat, no? Però també al final penso que, abans ho dèieu, no? És que quan poso aquesta xifra m'esparvero perquè 29 anys de professió. I realment al final és un reconeixement a tota la feina que s'està fent, no només meva, sinó de totes les dones, no? I com sabeu, doncs també soc la presidenta del Cava Women, de les dones del Cava, i és com també em va donar aquesta responsabilitat com a representant de totes les dones que hi ha, perquè penseu que fa això, quan vaig estudiar Enginyeria Tècnica Agrícola, com us deia, me'n recordo molt que allà a l'escola industrial, els lavabos, és una tonteria, però és molt significant, els lavabos d'homes n'hi havia com 5 o 6, i de noies només teníem 2 lavabos, perquè clar, era una carrera que no feien les noies. I amb el temps va anar, al final ara, després es van traslladar a Castelldefels, amb el Parc Tecnològic, però durant aquells anys que jo estava allà estudiant ja van haver d'obrir algun lavabo per noies. Home, clar, Llavors, mireu, fa 30 anys, no? Sí. Com està canviant tot això? Llavors, és també, o per exemple, jo estic de tastadora al Consell Regulador del Cava perquè hi ha un comitè de tast, d'acord? Doncs fa 20 anys, quan vaig començar, érem només 3 noies de 50. I ara ja en som 25 i 25, ja s'està equilibrant. Veus? Llavors, tot això és com dir, ostres, Eva, s'ha anat creant, no? És a dir, hi ha moltes dones que venen a darrere i d'altres, no?, que han estat també obrint camí, i aquesta senyora, l'Isabel Mijares, era una enòloga sommelier molt prestigiosa, que aquesta dona va obrir el món del vi a les dones, perquè ara nosaltres l'estem obrint, però és que aquesta senyora fa 60 anys era gairebé l'única. Clar. I aquesta senyora és la que va fer famosa una paraula, una nota de tast, que potser vosaltres no us sonarà, però la gent que ens escolta, que ella una vegada va tastar un vi negre i va dir: este vino me huele a enaguas de monja recién planchadas. A vosaltres això us sonarà xino. No em sona. Enaguas, no sabeu ni què són les enaguas de monja recién planchadas. Aquesta senyora... Enaguas és el que portaven les monges a sota, com una cosa blanca, una roba, no?, que es planxava amb midó. Val? Llavors aquesta senyora va tenir la capacitat de, en un vi, olorar unes notes com de midó, que li recordava quan s'enmidonaven la roba, i va ser capaç de relacionar el midó amb unes enaguas de monja recién planchades. Bé, sí, és una anècdota. Va ser una pionera i era molt bona. Llavors, tornant al que us deia, sobretot em va fer molta il·lusió, però sobretot és això, era com una jo em sentia representant de totes aquestes dones enòlogues i més del Cava Women que ens van nominar. Molt bé, doncs quin orgull. També sabem, nosaltres de fet, quan comencem les entrevistes, sempre preguntem al convidat si ha estat alguna vegada en una ràdio, però tu no t'ho hem fet perquè sabem que tens una mica d'experiència. Exacte. Perquè sabem que tens l'Empelt a Ràdio Sant Sadurní i que parleu de tot el Cava, la vinya, com a dona, com és. I volem saber com ha sigut aquest procés de crear aquest podcast, de com prepares els programes, de tot. I què voleu, l'objectiu del podcast, com voleu arribar a la gent? Què vols transmetre? Doncs mireu, jo quan al principi m'heu preguntat que com és que em vaig dedicar al món de l'enologia i vaig dir, m'agrada molt la terra, però també us he de dir, ara us confessaré un secret, que jo quan feia COU, l'últim curs, seria segon de batxillerat, en aquell moment no tenia clar si fer enginyeria tècnica agrícola o periodisme. És a dir, les dues coses m'agradaven. I al final és com que això era una cosa que tenia, una espineta que tenia, i vaig dir, doncs ara que ja tinc una edat, doncs per què no? Però no és ben bé això, sinó que un dia vaig anar a Ràdio Sant Sadurní per un altre tema, una presentació de la Cava Cursa, d'una cursa que fèiem a Vilarnau i que fem i tal,
I llavors amb la noia d'allà em va dir, ostres Eva, i per què no feu un programa de Cava Women? Val? Sobretot també perquè el que volem és visibilitzar totes aquestes dones que estan en el món del cava i donar-los una oportunitat de que parlin, que s'expressin, no? I realment estic supercontenta perquè al final el programa l'estan fent elles, és una tertúlia. Venen moltes dones que mai s'havien posat davant d'un micro, que tenen molta por i quan surten estan supercontentes, superorgulloses d'haver parlat de la seva feina, al final és la seva professió, del que fan pel sector. Llavors jo el que vull és sobretot donar veu a totes les dones de tot el procés d'elaboració del cava, és a dir, quan us hem parlat, no? Abans, no? Exacte, de tot el procés. Doncs què hi ha? Les viticultores. Hem fet 2 programes parlant de les viticultores. Després de les enòlogues, de les sommelier, que són les que recomanen aquest vi, no? O que el tasten també. Les dones d'enoturisme, no? Per exemple, hem parlat molt que abans els cellers aquí al Penedès tenien el departament de visites i ara això amb els anys ja no és departament de visites sinó que és enoturisme i és una part superimportant del negoci, no? I per poder tenir aquesta part d'experiència que us deia. Després també, ara l'últim que vam fer va ser de les proveïdores. Al final hi han dones que t'estan venent l'ampolla de cava, el tap de suro, el morrió, l'etiqueta, els llevats. Llavors, intento visibilitzar totes les dones de la cadena de valor. També de les que el van a vendre a exportació. Hem parlat d'aquestes dones que agafen un avió, se'n van als Estats Units, venen el seu cava, se'n tornen. Enteneu que també és una feina molt invisibilitzada. Clar, no només el que es veu davant de càmera, sinó tot el que hi ha darrere... Epa! Tot el que hi ha darrere que no es veu, el que has dit, no? Exportació, la recomanació... Crec que és molt interessant, la veritat. Sí. Escolteu-lo perquè ara crec que ja gravarem el 13è programa. El 13è, sí. L'únic que, clar, et demana estar molt... Bueno, ja ho sabeu vosaltres, és cada 15 dies, però també et demana un esforç. Però al final, ara el proper el farem de les dones joves, perquè hi ha dones del 2000, que estan ja treballant en el món del cava i aquestes ara les vull també visibilitzar. I al final és això, donar veu a dones del món del cava perquè quan obrim una ampolla i la servim, a part de l'anyada, a part de moltes coses, hem de veure tot el que hi ha darrere. Totalment. Molt necessari i molt, molt important que hi hagi un programa així. Oh, i tant. Gràcies. Molt bé, molt bé. Sí, doncs vam tractar sobre això del projecte de Cava Women, un projecte que va néixer el 2021 i que ha tingut molt de ressò potser en el món del cava, no? I doncs res, volíem saber quin és el vostre objectiu com a dones creant aquest projecte i realment on voleu arribar potser. Exacte. Doncs mireu, a Cava Woman sobretot el que volem és visibilitzar les dones que hi ha darrere una ampolla de cava, no? El que us explicava. Llavors, sobretot el que volem és parlar de les dones del passat del cava, que hi ha hagut dones superimportants, que gràcies a elles estem on som ara, parlar també de les dones del present i les del futur. Del passat, per exemple, tenim un exemple clar com és l'Anna de Codorniu. Penseu que aquesta senyora, el 1551, ella es deia Anna de Codorniu i es va casar amb un senyor reventós. I va ser una dona que va dir, no, el meu cognom vull que prevaleixi el del meu marit. Llavors, si aquesta senyora no hagués posat en aquell moment, hagués tingut el seu marcar el poder, en aquell moment ara ja no serien les caves Codorniu, sinó que serien reventós. Per tant, aquesta senyora ja va ser una pionera, però després tenim molts altres exemples com la Dolors Sala de Freixenet, que aquesta senyora a la Guerra Civil li van matar el marit i el fill amb 15 dies de diferència i es va quedar ella sola davant del projecte, tirant endavant. Era una senyora molt petitona però que tenia molta força interior, no? I llavors molts negocis que ara són marques superimportants, darrere hi ha hagut dones molt importants també. Llavors, sobretot volem visibilitzar aquestes dones del passat, les que estem ara i les del futur, donar-los empenta, però també el que volem, penseu que el món del cava i del vi és un món masculinitzat, no? Sobretot a la part de baix de la viticultura, però sobretot també a la part dels òrgans de decisió. Val? Llavors, la nostra idea també és que siguem dones que estiguem
els òrgans de decisió, com per exemple la DEOCABA, no? Per tant, aquest any que hi ha eleccions ja tenim 4 Cava Womans que ens presentarem, 2 com a suplents i 2 ja com a titulars en un cens concret per les eleccions de la DEOCABA. Penseu que a la DEOCABA ara mateix no hi ha cap dona en l'òrgan de govern. Llavors, és a dir, tenim feina, tenim molta feina, no només per donar valor i visibilitzar les dones, sinó per intentar arribar als òrgans de govern, no? Penseu que, per exemple, jo ara m'han nomenat gerent, com comentàveu, però de dones dirigint empreses de cava que no sigui per llegat familiar, és a dir, n'hi ha moltes i molt bones, la gran majoria són perquè són de la mateixa família, però que sigui per externa, perquè, amb perdó, m'ho he currat durant molts anys, totalment. Doncs en són molt poques. I aquí és on hem de fer força Cava Women. Molt bon missatge de... Totalment. Molta força, sí, molt bé, molt bé. I felicitats per lo de gerent. Ai, gràcies, pel teu medi propi. molta feina. Sí. I de tots els esdeveniments als quals has acudit, cates, trobades, de tota la teva carrera d'aquests 29 anys, que és fàcil dir-ho, però 29 anys, quin és el que més destacaries? N'hi ha molts. Ara penso en molts tastos, en moltes presentacions, però mireu, en destacaré un que va ser molt important en la meva carrera professional, que va ser anar a fer un tast de cava, això va ser l'any 2010, a Napa Valley, a l'Institut Culinary of America. És a dir, a través de l'AE Cava, que és la patronal del cava, em van convidar a l'Institut Culinari d'Estats Units d'Amèrica, a Santa Helena, a Napa Valley, a donar una masterclass de cava. I aquí el repte era, sobretot, dominar molt l'anglès, que vaig haver d'estudiar molt, perquè no és com vosaltres, que l'anglès el teniu des de petits, jo me l'he hagut de currar, i va ser aquella sala d'actes, tot de gent de l'Institut Culinary of America, va ser d'aquelles coses molt importants, perquè penso que també vam donar una visió del cava, la que es mereixia, i després una dona, jo en aquell moment encara era jove, va ser un moment molt, molt guapo. Que guai, molt bé. I amb el tema de Cava Women, mirant cap al futur, com t'agradaria que evolucionés aquest projecte? O sigui, és a dir, fins a on voleu arribar d'aquí uns anys? Doncs mira, Biel, sobretot, i Emma, el projecte és sobretot que hi hagin dones en els òrgans de govern de la DEOCABA, de les DOs, és a dir, necessitem no només estar en els cellers, és a dir, també que sobretot les dones tinguin la seva veu, que arribin a on es proposin, és a dir, que no trobin el sostre de vidre, no? Però moltes vegades també us he de dir que som nosaltres mateixes que ens els posem, els sostres de vidre. És a dir, hi ha un moment a la vida que prefereixes fer aquesta part de cuidadora, de cuidar els teus fills, d'estar més per ells, i llavors moltes vegades nosaltres mateixes ens els posem. Llavors, sí que és veritat que al final cadascú que decideixi per ella mateixa, però sobretot el que volem és donar veu a totes aquestes dones que hi ha en el sector. Penso que també les dones expliquem el cava diferent, l'expliquem d'una part molt més emocional, molt més femenina, molt més passional. Llavors, potser per arribar als joves podem ser un camí, les dones. Doncs sí. Potser per arribar als joves, per explicar aquest cava d'una manera més experimental, més emocional, per què no? Llavors, jo penso que Cava Women té molt de futur per arribar, doncs, això, a que el cava tingui també aquesta part més emocional i més femenina. Molt bé, tu, molt interessant i molt necessari, com hem dit abans. Sí. I ara fem un petit parèntesi perquè aquesta setmana hi ha hagut una notícia d'actualitat molt important en el sector del cava. Llavors, com a gerent d'una de les empreses més importants també, o molt important en el sector del cava, quina opinió tens de la venda del 100% de l'empresa catalana Freixenet en mans alemanes? Creus que pot afectar el territori de Sant Sadurní, de Catalunya, del Penedès? Què n'opines? La veritat és que el més important d'això és que hi hagi un compromís amb els viticultors i amb els pagesos. Perquè si realment això fa que des d'aquest grup
no es compri raïm al Penedès, Això, aquí vull arribar. serà sí. molt complicat per tots, perquè al final el pagès és la base. És a dir, nosaltres a Vilarnau podem comprar els quilos de raïm que comprem amb la qualitat ecològic i el preu que el paguem, però per un volum d'ampolles un volum determinat. Però clar, ells mouen molt de volum d'ampolles. Per tant, per mi la clau és que es pugui mantenir el viticultor i el territori, pugui vendre la gent, els viticultors, el raïm a ells, a la seva casa. Total. Si realment això no es pot fer, és a dir, ells amb el temps, que això ja ho veurem, jo l'únic que demano és que mantinguin la compra de raïm que s'està fent actualment. I Ja llavors el territori anirà bé. Si no, l'equilibri, tornem al mateix, es desequilibrarà tot, sobrarà raïm, sobrarà vi i al final el que acaba patint és el viticultor. Doncs molt bé, molt interessant molt això ben també, dit. clar. I bé, malauradament, arribem al final del programa. Gràcies. Però volem fer-te una última pregunta, que sempre ens agrada que quan ve algú doncs, Sí. que ha començat des de, potser una mica des de zero, no? Sí. Doncs, i ha aconseguit tant, doncs ens agradaria preguntar-te, més que res, doncs, demanar-te un consell per a alguna dona que està començant, doncs potser 29 anys enrere, algun consell que t'hagués agradat, que t'haguessin dit, què li diries ara potser? Consell és difícil, però jo el que li diria, però això en qualsevol professió, és que tinguis una passió, que t'agradi el que fas. Llavors, si tu tens passió pel que fas i t'agrada el que fas, arribaràs on tu vulguis. Llavors, sobretot, no deixar mai d'estudiar, no deixar mai de fer cursos, formar-te. Per mi és, si tu tens una passió i tens una formació, arribaràs on vulguis, i això amb el periodisme també, i vosaltres ho sabeu. Totalment. Llavors, és a dir, tu vols ser qualsevol professió, primer que t'agradi, és que clar, jo sóc una afortunada perquè treballo del que m'agrada, i hi ha molta gent que per desgràcia no pot treballar del que li agrada. Per tant, si el que sigui que t'agradi, que sigui la teva passió, forma't molt, treballa molt i arribaràs on tu vulguis, segur. Doncs molt bon consell. Doncs moltes gràcies per aquests consells, a veure si algú l'agafa i el posa en pràctica. Doncs sí, doncs molt bé, Eva, doncs moltes gràcies per l'entrevista. Esperem que als nostres oients els hagi agradat i moltes gràcies per haver compartit amb nosaltres doncs, els teus coneixements, experiències, haver-nos ensenyat molt, perquè no sé tu, però jo he après molt amb Jo aquesta també, entrevista. hem conegut molts aspectes que no dominàvem Clar. i potser molta gent que ens veu doncs, també. Totalment, sí. Però no marxis, Molt bé. No, ens quedem aquí. perquè ara arriba la secció de l'expressió de la setmana. Exacte. De què tracta això, Biel? Doncs mira, aquesta expressió... No m'he equivocat. Doncs mira, aquesta secció tracta de, des d'aquí una Bitlles, volem fomentar l'ús del català Molt bé. i perquè segueixi més viu que mai. Llavors, cada setmana diem una expressió catalana que ja no s'utilitza o ja no es fa, ja no s'utilitza en cap sentit, llavors te la diem a tu, que ets la convidada, i si saps què vol dir, doncs perfecte, quedaràs molt bé. I Molt si bé. no, doncs t'ho diem nosaltres. I així també doncs, intentem que aquestes expressions es tornin a fer Molt bé. servir i la gent que ens veu doncs, les pugui fer servir. Doncs sí. Llavors, comencem? Comencem. Som-hi. Doncs som-hi. L'expressió d'aquesta setmana és fer el préssec. Molt bé. Saps què vol dir? Fer el ridícul, Molt fer bé. una mica... Molt bé, sí. No, és que a mi m'encanten aquestes les expressions i a casa ho És fem que molt. n'hem dit moltes i aquesta... He dit, mira que xula, aquesta vam dir, mira, sí. li posem aquesta. Doncs molt bé, vol dir això, fer el ridícul. Ja està, bàsicament. Però l'Emma ens explicarà per què ja no es fa servir. Doncs, fonamentalment, l'expressió no es fa servir, vull dir, no ha desaparegut del tot, perquè al final no és d'aquelles expressions que hem dit en altres programes que realment no es fan servir, però aquesta sí que es fa servir, però no tant com potser es feia servir abans. I s'utilitza més per al canvi generacional del llenguatge, que doncs, tradicionalment sovint doncs, l'escoltaves a casa i potser fora doncs, la gent no la fa servir, quan sortim amb amics potser no es fa servir més com a joves. Exacte, no, diem quedar fatal, fer el pena fer el i fer el ridícul directament. I així que bueno, mira, ara hem après això i ho farem servir a les pròximes ocasions. Molt bé, jo penso que sabeu per què, a part del que dèieu, perquè abans els préssecs, quan els compraves, eren de pagès i eren molt madurs, i eren tous. Fer el préssec era com una cosa tova.
els préssecs eren molt més madurs. Ara anem al supermercat a comprar els préssecs i sempre són verds, ja no estan en el punt de maduresa, per tant són durs. No sé, potser ve per aquí que la gent no... És a dir, abans el concepte d'un préssec era d'aquell que treies la pell i es pelava i era madur i feia suc quan el mastegaves. Ara els préssecs són verds i són de supermercat. Sí. Doncs molt bé. Doncs Eva, fins aquí el programa d'avui. Espero que hagis gaudit molt, que t'hagi agradat molt, que hagis pogut dir tot el que volies dir, reivindicant el paper de la dona en el món del cava, sobretot. I res, moltes gràcies per venir i ens veiem d'aquí poc, suposo, ens anem veient. I tant que sí, moltes gràcies a vosaltres, de veritat. Ha estat superbé. Sí, doncs això ha estat A Tota Ona, la veu que vibra i no s'abandona. Gràcies, ens veiem la setmana que ve. Ens veiem, adéu. Adéu.